Valorar positivament iniciatives que fa aquesta cadena de supermercats. És una cadena que fa molt d'anys que està apostant per aquesta dinàmica de promocionar els productes agropecuaris de les nostres illes, que darrere d'aquest producte, sense cap dubte, hi ha els nostres pagesos, els nostres ramaders, els nostres pescadors, i l'important és fer feina conjuntament. Aquests productes que nosaltres fem des del sector agrari són un productes no només de proximitat que també, sinó un producte d'excel·lent qualitat. Una síndria que arribi en aquest supermercat ha estat 24 hores entre arribar al cementer i arribar aquí. Per tant, el consumidor, nosaltres pensem que això ho ha de valorar, i és molt important que les cadenes el donin a conèixer per fer feina tot plegats en benefici del camp de les Illes Balears. Això és una feina conjunta de tota la cadena alimentària. Per una part, el consumidor l'ha de demandar, l'ha de cercar, l'ha d'exigir a qui on vagi a comprar. Els venedors, els intermediaris, han de ser conscients d'aquesta demanda i després s'han de girar els pagesos. I els pagesos també han de respondre sent valents i poder incrementar les seves corterades, les seves superfícies, els seus invernacles, els seus ramats, però sempre amb la seguretat de que vendran. Els pagesos el que no poden tenir és incertesa en vendre. La campanya la fèiem des del dia de 8 de juliol fins al dia de 8 d'agost. És el moment de màxim ventes per nosaltres i precisament ho fèiem ara perquè el producte local sigui conegut per nostres visitants. En quant a la valoració de l'any passat, excel·lent. És una xifra històrica, 67,7 milions d'euros, i la veritat és que el destacable que he compartit amb els proveïdors és que de 2019 a Eroski el producte local s'ha menut més cada any. Això vol dir que la feina conjunta que fèiem els proveïdors Eroski s'està valorant molt positivament per part dels nostres clients i l'únic que podem fer és seguir fent feina igual o millor si podem. Hombre, aquesta campanya és positiva, però el que és positiu el que fa Eroski durant tot l'any de promoure els productes locals. La veritat que és una referència per nosaltres i per tot el sector del vi, pues, l'impuls que li donen els productes en els vins locals, de Sadeo Vinissalem i altres deos, jo crec que... I ho fan tots els productes, no només els vins. Jo crec que significativament és que més producte local mou en diferència.